Amb conjunts de lletres com aquest han de formar paraules relacionades amb un monument o edifici històric de Collblanc la Torrassa. Una particular versió de l'Scrabble que ha plegat una quinzena de nens i nenes de primària de diferents escoles del districte. Fem una partida de Scrabble en català, però ja fem les coses d'una manera, és una modalitat que es diu duplicada, que llavors fem triar unes lletres concretes i amagades dintre d'aquestes lletres concretes sortiran paraules vinculades al patrimoni. I llavors els nens que han vingut, que són de diferents escoles, aniran trobant paraules. Entre les lletres que ens han donat hi ha una paraula clau que té a veure amb el patrimoni del barri. Plaça, monuments i muralles en les que hem trobat. Després de compartir les solucions, els infants han pogut aprendre més coses sobre cadascuna de les paraules que han trobat. Un recorregut que els ha portat per l'antiga casa senyorial de Torrebarrina, els murs del castell de Bellvís o la plaça Espanyola. A la mateixa plaça hi ha una font que es va construir el 1905. Per tant, té més de 115 anys i és la primera font que va donar aigua a tot el barri. I és que, a més de practicar la llengua catalana, l'objectiu de la partida és descobrir i posar en valor el patrimoni del districte d'una manera amena y divertida. Es importante para que lo conozcan y para que lo cuiden más que todo. Y sabiendo que es algo que tiene muchos años, y conozcan su historia y cuiden y también informen a otros niños sobre esos monumentos históricos. He après que abans en l'Hospitalet hi havia muralles. M'ha agradat molt perquè m'ha divertit i me l'ha passat molt bé. La partida de Scrabble és una de les activitats vinculades al concurs de còmic i dibuix de Collblanc la Torrassa. La participació al certamen encara està oberta i és que les il·lustracions de monuments i edificis emblemàtics del districte es poden lliurar fins al 16 de maig.